Si hi ha un tema important per explicar la sostenibilitat de l'arquitectura, aquest és el cicle dels materials. Veurem en què consisteix aquest concepte i, com a exemple pràctic, una escola bressol feta bàsicament amb terra i fusta. Per a construir i fer funcionar els edificis es necessita un flux constant de recursos, com poden ser la fusta, l'acer, l'energia o l'aigua. Aquests recursos, ja sigui en qüestió de segons o de dècades, s'acaben convertint en residus. Els residus que acaben en contenidors són ben visibles, però també n'hi ha d'altres menys evidents, com les aigües contaminades, els compostos orgànics volàtils o les emissions de CO2. La biosfera és la gran màquina de reciclar, que converteix els residus en recursos. El problema és que la seva velocitat és la que és, i en canvi la velocitat a la qual s'estan extraient els recursos i s'estan generant residus ha incrementat moltíssim de forma alarmant en les últimes dècades. Això provoca que en comptes d'estar en un sistema cíclic, estiguem en un sistema que cada vegada tendeix més a ser lineal, i això evidentment no es pot allargar indefinidament. A les comunitats rurals encara són molt visibles les construccions tradicionals, fetes amb materials locals pràcticament sense transformar. En aquests casos, resulta molt visible l'acció de la biosfera actuant com a màquina de reciclatge. Aquestes cases s'integren fàcilment al cicle dels materials. Pràcticament no han generat residus en tota la seva vida útil i quan aquesta s'acaba, ràpidament es tornen a convertir en recursos. Tipologies constructives més modernes generen grans quantitats de residus en fase de construcció i quan s'acaba la seva vida útil, els propis edificis es converteixen en residus durant un llarg període de temps. Per equilibrar el cicle dels materials podem reciclar més, amb la qual aconseguim que aquests residus més ràpidament tornin a ser recursos, però aquesta no pot ser l'única estratègia perquè no ho sabem reciclar tot i a més hi ha coses que per reciclar requereixen quantitats importants d'energia que actualment no tenim. Per tant, també hi ha una altra cosa que s'ha de fer és reduir el consum de recursos i quan aquests s'hagin de consumir, sempre que sigui possible, que siguin d'origen renovable o molt abundants en la natura. A Santa Eulàlia de Ronçana s'hi està construint una escola bressol, que es caracteritza pels materials utilitzats en la seva construcció, bàsicament terra i fusta. Una construcció com aquesta té tot el sentit del món dintre del concepte aquest del cicle dels materials perquè s'ha necessitat molt poca energia per fabricar aquests materials i a més, quan acabi la seva vida útil, passaran molt ràpidament de ser residus a tornar a ser recursos altre cop. Com aquí podem comprovar, es pot treballar amb aquest material, no has d'estar ni a l'Àfrica ni a Sud-amèrica, sinó que aquí també és un material que a més el tenim quan fem l'excavacions a Surt. S'ha de mirar les característiques o s'hi ha de portar un tipus d'altre de material perquè garanteixi l'estabilitat i la resistència que aquest material pot arribar a tenir. Tota l'escola està feta amb BTC, amb mur paret de càrrega, hi ha alguns punts de 30 i alguns punts de 45, depèn de les zones en què es troba la ubicació de l'espai, i llavors s'ha fet aquesta part de mur de tapial. Barrejar els dos sistemes constructius, el que és el BTC, que és com pujar una paret de peça convencional, de Hero o de Totxana, i llavors fet in situ el mur de tapial amb les terres mateixes de l'excavació. El material com de la terra, per exemple, és un material que funciona molt bé a tots els nivells, a nivell acústic, a nivell tèrmic. L'única cosa que es podria trobar potser és que quan tu fas un càlcul tèrmic de l'edifici, amb la normativa tèrmica, aquesta normativa no té en compte la inèrcia del material, que és un aspecte fonamental en la terra. Tenia una sèrie d'interrogants sobre els materials a utilitzar, especialment el BTC i d'altres elements fets en terra. I el curiós és que durant l'obra, a mesura que vas coneixent els materials i com es treballen i tota la tècnica que porten a darrere, vas esborrant interrogants i vas aprenent tots els secrets d'aquest món i arribes a una conclusió que és un material excel·lent, amb uns recursos, unes possibilitats
impressionants i bueno, ha sigut una experiència potser la més positiva de la meva carrera professional fins ara. És un material que té una fitxa tècnica, que està complint una normativa i que és un material que es pot utilitzar perfectament complint la normativa i el control de qualitat, o sigui que dona una tranquil·litat en aquest aspecte que, clar, el que no ho sap, normalment ho descartaria. Una de les millors estratègies que podem seguir per reduir l'impacte ambiental de la nova construcció és utilitzar productes que requereixin poca energia per a la seva fabricació i a més que siguin renovables o molt abundants. La fusta i la terra en són els exemples més representatius.